Bona tarda, sóc el Ferran Torres, no? I bueno, aquesta xerrada que vaig oferir fer a l'escola és per parlar bàsicament de seguretat digital per a joves i adolescents, perquè, bueno, tal i com us han comentat, no, en les reunions, amb el nou paradigma de digitalització de les nostres vides i de més, doncs, bé, doncs, bàsicament ens estem trobant en què els nostres fills estan molt més connectats, no avui dia, fan servir eines totalment noves, que per nosaltres també són noves, i llavors doncs, bueno, anem a fer una miqueta de comentari, no? De recomanacions, de què és el que passa, quina és la realitat d'internet avui dia. I, i bueno, primer us faré una breu introducció, no? Doncs de qui sóc jo, no? Jo em dedico a la informàtica, concretament a la seguretat informàtica. He treballat en nombroses empreses i multinacionals i llavors doncs, vaig oferir muntar, no, aquesta xerrada, que ja és la tercera vegada que la faig. La vaig fer també per l'Institut de Matadepera, arrel doncs, també d'un cas que hi va haver de ciberassetjament i de més, i l'associació de pares doncs, em va demanar també aviam si podia fer aquesta xerrada i jo doncs, encantat de fer-la. Aquesta xerrada la faig sense cap tipus d'ànim de lucre, vull dir, l'escola no em paga, ninguna empresa em paga i la faig totalment d'una manera totalment altruista. En aquesta xerrada el que sí que us demanaré és que si voleu, això és una miqueta, diguem, just al contrari del que fem als cinemes. Tingueu el mòbil a mà i si teniu un escanejador de codi de barres, doncs tingueu-lo a mà perquè veureu que hi ha moltes referències, no, en aquesta presentació on hi ha codis QR que sou lliures d'escanejar-los en el moment que vulgueu doncs per anar a la referència que es fa o per consultar algun article o per anar a l'enllaç del que explica en aquella diapositiva. Tampoc us amoïneu gaire perquè aquesta presentació doncs, també la compartiré perquè em faci difusió també a l'escola i la podeu després revisar amb més calma si així ho desitgeu. Bàsicament parlarem en 3 capítols. Primer mirarem una miqueta el context digital i de la vida digital dels nostres fills, quines són les realitats, de vegades unes realitats de les que no som conscients. Al segon capítol parlarem una miqueta d'eines, eines que podem fer servir els pares doncs, per fer servir i per gestionar els dispositius digitals dels nostres fills. Perdó. I després parlarem de les conseqüències de la utilització d'internet i veurem alguns exemples doncs, de coses que passen o de coses que poden arribar a passar. Anem a veure el tema de les dades objectives. No us espanteu molt, d'acord, amb aquestes dades perquè al final, evidentment, tot això són dades generalistes. Vull dir, normalment quan acaba aquesta xerrada la gran majoria de pares em posen els ulls com a plats. I bueno, això és una realitat, això és el que succeeix avui en dia. Doncs el 34% dels estudiants ha patit ciberassetjament. I això vull dir, és una dada, un de cada 3 nanos. El 41% ha contactat amb desconeguts perillosos o no desitjats i el 31% ha enviat o rebut missatges amb contingut sexual. Això estem parlant d'adolescents en tot l'espectre d'adolescents, és a dir, estem parlant des dels 10 anys, que és l'edat que comencen els nostres nanos, fins als 17 anys o fins als 19 anys. Entre 5 i 7 anys, els nens estan exposats a 4 hores i mitja a dispositius. Estem parlant de dispositius connectats, no només ordinadors o no només tablets, sinó que també estem parlant de Smart TVs, que també tenen connexió amb internet, amb els mòbils, quan els hi deixem una estoneta perquè en aquell moment necessitem fer una gestió i volem que sigui entretingut, després tenen la tableta a casa, després tenen un altre mòbil a casa o tenen un assistent personal, un Alexa, un Google Assistant, el que sigui, i al final estem
estan connectats i tenen una sortida d'internet. I una sortida d'internet vol dir accés a contingut d'una manera no protegida. Perquè mentre no estiguem nosaltres a sobre o tinguem un filtratge de continguts, doncs ens trobem amb això. Entre els 8 i 12 anys aquest temps de 4 hores i mitja s'incrementa fins a les 6 hores i d'entre els 13 i els 19 anys ja passen a 9 hores. I això en què els converteix? Els converteix en preses, perquè hi ha depredadors a internet i això és una realitat. Llavors, com ho hem de fer per sobreviure? Doncs per sobreviure, com aquest antílop, no? El que sobreviu no és el més ràpid, sinó que és el que millor s'adapta al canvi. D'acord? Nosaltres estem ara mateix en un moment en el que estem patint com a societat un gran canvi digital i el que tenim que procurar és adaptar-nos a aquest canvi. El 62% dels menors de 16 anys practicarà alguna vegada el sexting. El sexting no deixa de ser una relació sexual a través de missatgeria instantània o a través de compartir imatges amb contingut sexual entre ells, que pot ser d'una manera consentida. Conforme es van fent adolescents, evidentment van desenvolupant la seva sexualitat i comencen a tindre les seves primeres relacions personals i les primeres relacions íntimes. I jo com a pare us diria que això entra dintre d'una certa normalitat. El problema és que aquesta relació es fa a través d'internet. Vull dir, jo aquí no pretenc donar lliçons de moral a ningú, sinó que tan sols el que faig és constatar una realitat. La realitat quina és? Doncs que aquesta relació en el que es fan aquestes coses es pot veure perjudicada perquè hi ha un tercer actor i aquest tercer actor és el reste de la població. I aquest reste de la població, doncs, clar, si algú envia una imatge però aquesta imatge després es reenvia, aquesta imatge que es reenvia és on pot arribar a fer mal i és on pot afectar realment la vida dels nostres fills. Un de cada 3 adolescents avui rebrà un missatge amb contingut sexual. I especialment una de cada 2 noies rebrà un missatge amb informació sexual no desitjada. Senzillament, sense demanar-ho, algú els enviarà una fotografia o un missatge amb contingut sexual. El 40% menors de 16 anys consumeix pornografia online. Per què? Perquè hi té accés. I una de cada 10 noies avui rebrà pressió perquè ella sigui la que enviï imatges sexuals. I això no ho dic jo, això hi ha un informe de la Unió Europea que és qui ho explica i això és el que passa aquí en aquest país. El 45% dels adolescents parla per les xarxes socials amb gent que no coneix del món real. Llavors, això és una realitat. No? I llavors els perills d'aquest tipus de relacions hi són. El problema és que moltes vegades, clar, com que veiem una fina línia, diguem, entre el que és la intimitat dels nostres fills i el que és la protecció que nosaltres els hi hem de donar, moltes vegades no sabem com donar-los aquesta protecció perquè senzillament no sabem com fer-ho. Perquè tenim una gran necessitat i aquesta necessitat és la de coneixement tecnològic. Aquesta xerrada, clar, sorgeix de la necessitat de que som conscients de que a l'escola es donen directrius i es parla d'aquests temes amb els nanos. Mossos d'Esquadra o advocats van també a l'escola a fer xerrades en aquest sentit, però ningú parla amb els pares, ningú ens explica res a nosaltres, ningú ens diu què és el que podem fer o com hem de reaccionar en segons quines actituds o en segons quins escenaris ens puguem trobar. Conforme es van fent gran els nanos, doncs van adquirint una maduresa emocional i una maduresa física i també una maduresa intel·lectual. Però hi ha una altra corba, que és la que ara entra en joc, que és completament nova, que és la de la maduresa tecnològica. I aquesta maduresa tecnològica no l'assolim ningú, no arribem mai a aquesta maduresa tecnològica. I no hi arribem per què? Perquè senzillament no tenim temps. Les grans companyies tecnològiques juguen amb aquest factor. No és econòmicament atractiu arribar a aquesta maduresa tecnològica. És a dir, tenim dispositius que fan moltes més coses del que nosaltres sabem
que poden fer, però no arribem al màxim potencial de la tecnologia que tenim a casa, ni sabem com dur-la a terme. Llavors, doncs, la voluntat d'aquesta xerrada també és incrementar una miqueta aquesta corba per entendre què és el que podem nosaltres arribar a fer, no? O què és el que podem implementar dintre de la nostra vida digital per poder ajudar els nostres fills. I això vol dir que ens cal innovar, ens cal fer servir noves eines, de la mateixa manera que estem fent servir noves eines com aquesta videoconferència, doncs necessitem noves eines per poder fer una gestió de la nostra vida digital, de la mateixa manera que fem una gestió de la nostra vida social o de la nostra vida econòmica a través de noves eines, amb banca online o de la nostra vida social a través de xarxes socials i de més, la nostra vida digital també hem d'aprendre a gestionar-la d'una manera no només responsable, sinó també amb la responsabilitat de ser pares, no? Perquè, evidentment, també volem que els nostres fills tinguin accés a aquesta tecnologia, però d'una manera segura. Llavors, ara parlarem d'eines. Anem a veure què és el que podem fer per controlar aquests dispositius, no? I com ho podem fer per protegir sense arribar a envair la intimitat. I pensem que aquesta línia de traspàs de la intimitat, això sí que depèn de cadascun. Cadascun té els valors que vulgui tindre a casa seva, vull dir, això és un tema, diguem, de filosofia de vida, però hem de saber amb quines eines comptem i després hem de veure com les volem fer servir o no les volem fer servir. En primer lloc, us parlaré d'aquestes tres eines, d'acord? El Google Family Link, per una banda, Apple, que té la seva pròpia plataforma per gestió de continguts familiars, i després una altra eina que es diu Custodio. Aquestes eines el que ens permeten és gestionar els dispositius dels nostres fills en funció de la plataforma, en funció del tipus de dispositiu que facin servir. El Google Family Link es pot fer servir per si els nanos tenen dispositius Android, tauletes o mòbils, i també si fan servir navegadors com Google Chrome. Amb l'Apple Family és si tots a casa tenim dispositius iPad o iPhone o similars, i Custodio, que és una plataforma que és completament agnòstica, que sí que us diré que es pot gestionar un dispositiu només de manera gratuïta, els altres són de pagament. També us diré que jo com a pare el que faig és que tinc 2 usuaris, un per cada dispositiu, perquè jo tinc 2 fills. I d'aquesta manera també ho podem fer d'una manera gratuïta. No és tan còmode, però és igualment útil. També diré que Custodio és una eina que és molt més intrusiva i és molt més elevat el nivell de control que assoleix que qualsevol dels altres dos. Què és el que podem fer amb aquestes eines? Podem gestionar els horaris. Podem gestionar quins aplicatius es fan servir en els dispositius. Quan els nanos es volen instal·lar un joc o una aplicació, ens demana permís als pares. Geolocalitza el dispositiu mòbil i sabem a tota hora si porten un dispositiu mòbil on estan. Ens permet decidir si poden fer servir la càmera o no poden fer servir la càmera, si la poden fer servir de tal hora a tal hora, si poden fer servir xarxes socials o no, etc. Això ho podem fer tant amb l'aplicació de Google com amb la d'Apple. En Custodio encara anem un pas més enllà perquè Custodio el que fa és un monitoratge. Si té el nano o la nana tenen WhatsApp o Telegram o qualsevol d'aquestes xarxes socials o de missatgeria instantània, ens permet veure els missatges, ens permet veure quines fotos s'envien, ens permet veure quines fotos s'han penjat a Instagram, etc. Llavors, quines serien les opcions de fer servir aquestes plataformes? Doncs, si nosaltres tenim un dispositiu Android i ells també tenen un Android, doncs faríem servir Google Family Link i com a segona opció sempre ens quedarà Custodio. Si tenim una barreja a casa i en aquest cas nosaltres tenim un Android i els nanos tenen un iPhone nostre perquè és el que teníem abans, perquè és vell, el que sigui, doncs la primera opció seria Custodio.
perquè les plataformes entre si doncs, difícilment es parlen. Sí és cert que si nosaltres tenim un iPhone i ells tenen un dispositiu Android, podem fer servir el Google Family Link, igualment, perquè existeix l'aplicació de Google Family Link per iOS, per als dispositius iPhone, i si tots tenim iPhones i tenim iPads i de més, doncs fer servir l'aplicació d'Apple i en segona instància doncs, sempre ens quedarà el Custodio. A més de tot això, una altra cosa que podem implementar a casa és el filtratge de continguts. El filtratge de continguts no deixa de ser una barrera que el que fa és mirar cap allà on es navega amb els navegadors de casa, sigui quin sigui el dispositiu que facin servir, sigui l'ordinador o la tablet o el dispositiu mòbil, sempre a través de la nostra Wi-Fi. En aquest cas el que faríem seria protegir la nostra Wi-Fi i el que fa això doncs, és bàsicament categoritzar una pàgina web, no? I ens diu si la podem veure o no la podem veure. Un DNS, no? En aquest cas l'OpenDNS, doncs un DNS què és? Un DNS és un sistema que el que fa és convertir els noms que nosaltres posem al nostre navegador, no? Com google.com, converteix en una sèrie de números, en una adreça IP que es diu. I aquestes adreces IP, doncs aquest sistema de resolució de noms, a més, en aquest cas el que fa és doncs, categoritzar-lo i en funció d'aquesta categoria ens permet veure'l o no veure'l. Hi ha dues opcions gratuïtes, completament gratuïtes, que això el que fa és que en el primer cas, senzillament el que fa és bloquejar tot el contingut adult. Això ho posem en el dispositiu mòbil dels nanos i queda bloquejat tot el que sigui contingut adult només. O després també tenim una segona opció, que és que nosaltres puguem escollir què és el que poden veure o el que no. Perquè si volem bloquejar no només contingut adult, sinó que també volem bloquejar entre hores o en hores que no toquen, doncs que puguin navegar a la pàgina de Fortnite, per exemple, doncs ho podem fer. Si volem bloquejar que no puguin veure doncs, pàgines web d'apostes esportives, doncs ho podem fer també. I així successivament. Hi ha 60 o 70 categories diferents. I amb això, doncs, el que aconseguim doncs, és això. Si jo me'n vaig amb un filtratge de continguts a la pàgina web de playboy.com, doncs el que em sortirà és això. No em surt ninguna senyoreta. Em surt un filtratge de continguts que em diu que aquesta pàgina web ha sigut bloquejada pel filtratge de continguts i, a més, ens ho diu. Llavors, si es dona el cas de que aquest filtratge resulta que doncs, és una navegació lícita, hi ha l'opció a demanar accés justament o només en aquesta pàgina web. D'acord? Llavors, això és gratuït, però, clar, com pot ser que una cosa, diguem, amb aquest potencial sigui gratuït? Qui ho paga, això? Doncs, en realitat, deixeu-me dir-vos que a internet no hi ha res que sigui gratuït. Això ho paga, doncs, fundacions de pares, com ChildNet International, la fundació, les pròpies fundacions de les empreses, de les multinacionals, perquè tenen una desgravació fiscal bastant bona, fent obres altruistes d'aquesta manera, i també nosaltres ho paguem. No ho paguem amb diners, però sí que ho paguem amb el nostre tràfic, amb la nostra categorització. Per què? Doncs perquè tota dada que nosaltres estem fent a internet, tota la nostra activitat a internet té un valor econòmic, i especialment doncs, per aquestes empreses. Perquè el fet de que nosaltres naveguem a través dels seus sistemes, el que els genera doncs, és un volum estadístic per saber què és el que fa la gent, cap a on navega, què és el que fan, a quines hores ho fan, etc. I tot això, doncs, evidentment, té un valor econòmic perquè aquestes empreses el que fan és aquest producte, en aquestes versions és gratuït, però quan el traslladen a versions empresarials, que també existeixen, òbviament, doncs aquestes sí que tenen un cost i d'aquesta manera doncs, milloren els seus productes. Però tot i així, doncs, al final no deixa de ser una relació win-win entre un proveïdor d'internet amb força reputació i per nosaltres també ens interessa doncs, perquè realment ens està donant un servei que és el de bloquejar un cert tràfic d'internet, que és el que a nosaltres ens interessa en aquest cas.
molts més recursos que tenim a internet. Doncs Google Interland, que és un joc que va treure Google l'any passat, precisament, arrel de la pandèmia, que és precisament per això, no? Doncs per nanos entre 8, 10, 11 anys, que ens explica i ens ajuda a saber quins són els perills i el comportament que hem de tenir a internet. El comportament social, el comportament amb les nostres contrasenyes, el no difondre informació, el de ser amables a internet. Realment és força didàctic i la meva experiència com a pare en aquest cas doncs, és molt, molt, molt positiva. La Fundació Telefònica també doncs, va publicar un curs bastant interessant sobre ciberassetjament i assetjament escolar, no? I la barreja de tots dos. L'Agència Espanyola de Protecció de Dades doncs, també té un capítol específic sobre el tema de ciberassetjament i també sobre el tema de la difusió d'imatges que hem comentat al principi de més. A l'Institut Nacional de Ciberseguretat, el 017, és un telèfon, hi ha un telèfon, de la mateixa manera doncs, que hi ha un telèfon d'atenció a la dona, doncs hi ha el 017, que és el telèfon de l'Institut Nacional de Ciberseguretat. En el cas que nosaltres patim un atac, no deixa de ser un atac com ens podrien atacar doncs, pel carrer, doncs, si tenim el cas d'un atac informàtic, nosaltres tenim la possibilitat de trucar a aquest telèfon perquè ens ajudin o per demanar auxili fins i tot. I a l'informe que hem comentat abans, que us deia al principi, amb totes aquelles estadístiques, el teniu aquí, que és el UI Kids Online, que és l'informe anual sobre el comportament adolescent a internet. Aquí trobareu moltes dades i trobareu moltes estadístiques doncs, referent a totes aquestes dades que hem comentat i bàsicament doncs, quina és la realitat d'internet any rere any dels nostres fills. Conseqüències de tot això. Quines són les conseqüències? Deixeu-me dir-vos que hi ha dues realitats quan es donen en aquest cas les conseqüències. I hi ha dues realitats perquè hi ha una cosa que és la realitat legal i hi ha una altra que és la realitat social de quan tenim un afer d'aquest estil. La realitat legal és que, evidentment, tenim cobertura legal. La gran majoria de les empreses o de xarxes socials doncs, tenen sucursals a Espanya, no? I estan subjectes a la legislació espanyola i, per tant, estem protegits doncs, pel dret de la intimitat, etc etc etc. I en el cas que tinguem una agressió d'aquest estil, no? O fins i tot els nostres fills que puguin patir una agressió d'aquest estil, doncs estan subjectes a aquesta legalitat. Però el problema és després la realitat social de tot això. Que en el moment en què se'ns escapa una fotografia, potser doncs, que no hauríem d'enviar, o un comentari, o pengem un vídeo sense voler, o que es veu qualsevol cosa, el problema és que aquesta imatge que s'envia entre dues persones es multiplica a la 8a potència en la primera hora, socialment, a través de la missatgeria instantània. I això vol dir que assumirem aquesta culpabilitat. O sigui, immediatament la primera reacció és la culpabilitat, el de no dir res als pares perquè és que l'he cagada, és que he fet alguna que està mal fet, etc. I aquí és on tenim nosaltres que donar aquest punt de maduresa que ells no tenen. Clar, a la primera hora són 256 persones, però és que a la segona hora són 65.500. I a la tercera hora el número ja és massa gran. I quan algun pare, com a mi m'ha passat, m'ha dit és que hi ha una imatge a internet que se m'ha filtrat i no vull i necessito que s'esborri, realment és molt complicat. És molt complicat i molt dur. No només pels nanos, evidentment, sinó pels pares, perquè és un canvi vital, doncs hi pot suposar un canvi vital. En el cas ja us dic, d'un conegut meu, doncs, canvi d'escola, canvi de població, perquè no es podien canviar de nom. I això, al final, es tradueix en
encara més culpabilitat perquè es culpabilitza tota la família. És que, clar, és que la teva filla o és que el teu fill, és que vau fer això, és que va passar això. Realment estem parlant d'un impacte sobre tota la família molt bèstia, molt bèstia. Només ara, ja us dic, no es tracta d'espantar-vos, es tracta d'entendre, al final, pot ser tan greu com doncs, tindre un accident de trànsit. I tens un accident de trànsit que et deixa unes seqüeles d'invalidesa, per exemple, i t'afecta la vida i et canvia la vida de dalt a baix. I aquí és on, doncs, amb un mòbil també pot passar. La gran diferència és que per portar un cotxe necessitem tindre un permís de conduir, per tocar un ordinador o tocar un mòbil o una tauleta no necessitem cap permís de conduir ni absolutament ningú tipus de llicència. I ningú ens en ensenya. No anem a una autoescola d'ordinadors. I tot això succeeix en el món d'Internet. I el món d'Internet està dividit en tres capes. Tenim la capa de superfície, no? La punta de l'iceberg que nosaltres veiem, que és Google, Wikipedia, perquè per entendre-ho fàcilment és tot allò Internet que podem veure sense posar un usuari i una contrasenya. Després tenim la web profunda, que sí que seria doncs, la informació privada, on nosaltres accedim amb un usuari i una contrasenya, el 90% de les coses. No? Doncs, on tenim el nostre Gmail, on tenim el nostre WhatsApp, el Twitter, el Google Drive, el Facebook, etc. I després hi ha una altra part, que és aquest 10%, que és el 10% que ningú més vol veure, que és la web, la xarxa fosca, la web fosca. I la web fosca aquí posa un 6%, però que cada vegada creix més. I la web fosca és quelcom que ningú vol veure. Per fer-vos una idea, jo que em dedico doncs, a la seguretat informàtica hi he estat 3 vegades en tota la meva vida. I les 3 vegades per motius molt justificats i molt necessaris. Si no, no hi hagués entrat. Però aquí estem parlant de tràfic d'armes, tràfic de drogues, pornografia infantil, assassinats per encàrrec. Estem parlant de tot lo bèstia. De tot lo pitjor del món està aquí ficat. I quan parlem de pornografia infantil, estem parlant de que imatges d'aquests nanos doncs, que envien doncs, per fer una broma o per fer una gracieta, aquí és on van a parar. I es trafica amb elles. I això passa. Llavors, clar, això és la realitat de l'internet que teníem avui en dia. I després tenim la missatgeria instantània, que això té tot un capítol a part. Tenim aquests dos grans jugadors, que són el WhatsApp i el Telegram. Ara potser doncs, n'hi ha d'altres, no? Signal i de més, però la missatgeria instantània, que no és una xarxa social a l'ús, sinó que el que han fet ha sigut substituir les trucades de veu, els SMS, gairebé el correu electrònic. Moltes vegades ara doncs, ja no enviem un correu electrònic perquè ho enviem amb un WhatsApp i ja està. Perquè compartim una foto ens hem anat d'excursió aquest cap de setmana i enviem la foto o creem un grup de WhatsApp, no? I l'enviem allà. I tenim aquests dos grans jugadors que cada dia envien milions i milions de missatges a través d'una manera encriptada, d'una manera segura, és el que et diuen, no? Que està encriptado punto a punto, després parlarem de l'encriptació, però clar, si els nostres fills tenen aquesta missatgeria, nosaltres no veiem què és el que succeeix aquí. I per què dic que és el gran desconegut? Doncs perquè aquestes són les edats mínimes legals per poder tindre aquestes xarxes socials o per tindre aquestes aplicacions. 16 anys per tindre WhatsApp. Legalment, si no tens 16 anys, no pots tenir WhatsApp. Amb Telegram no passa. Si ens mirem els termes i condicions de cada una d'aquestes aplicacions, que és la parrafada aquella que tothom li diem sí, acepto, però ningú es llegeix, veurem què posa això. 13 anys per tenir Instagram, 13 anys per tenir TikTok, o Snapchat, o Twitter, i 14 anys per tindre una compte de Google, el qual implica també doncs, tindre una compte de YouTube, o tindre un canal de YouTube. 14 anys mínim. Si no tenen 14 anys mínim, els nanos no poden tenir una compte. La podem tindre nosaltres.
i els hi podem fer una compte de nen, que és el que jo els hi he fet als meus fills. D'acord? És una compte de nen que li gestionen els seus pares. I això per què passa? Doncs perquè WhatsApp té 1.600 milions d'usuaris, el qual és ben bé una quarta part de la població mundial. 520 Telegram, 1.000 milions d'usuaris Instagram, 500 TikTok, etc. I 2.500 milions d'usuaris que té Google. Més d'una quarta milió, d'una quarta part de la població mundial. Clar, si tenim una compte de Google, tenim Google Meets, tenim Hangouts, tenim YouTube, tenim de tot amb Google. Tenim Gmail, i tot això, cada una d'aquestes, doncs, ens dona una opció a comunicar-nos amb l'exterior, no? Amb el món exterior. I precisament ahir un dels pares em va dir, no, és que el TikTok, i la meva filla té TikTok, no, era una nena de 13 anys, no? Té TikTok, però em diu que és privat. Dic, sí, dic, és veritat, és privat. És privat per tots els seus amics, però no hi ha res que impedeixi a algun dels seus amics capturar el TikTok que està veient de manera privada i fer-ne difusió. No hi ha res que ho impedeixi. I aquí és on hem de fer una miqueta el canvi de xip, de que el problema no és que fer-ho d'una manera... O sigui, fer-ho d'una manera segura no és que la meva compte de TikTok sigui privada. Fer-ho d'una manera segura, per nosaltres els pares, és estar a la guait de quin és el contingut que posa la nostra filla o el nostre fill a TikTok. Llavors, una gran suggerència que jo us faig i que jo he fet amb els meus propis fills, que és, i els meus fills tenen 8 i 10 anys, és fer-los signar un contracte familiar del bon ús del mòbil. El seu mòbil és meu. La seva compte de Google és meva. Per què? Perquè la responsabilitat és meva. Llavors, ells tenen un contracte on hi ha una sèrie de condicions, una sèrie de normatives de què és el que poden fer i què és el que no poden fer. El mòbil es tanca, s'obre a les 4 de la tarda i a les 8 de la tarda es tanca sol. Tenen entre les 4 i les 8, doncs 4 hores, doncs dintre d'aquesta franja de 4 hores només el poden fer servir una hora. Primer m'han de demostrar que realment mereixen tindre aquesta hora. No poden instal·lar-se absolutament res si no és amb la meva supervisió. I així, i bueno, cadascun, doncs, el bo d'aquest contracte és que a més el podem modificar i podeu adaptar-lo a lo que vosaltres vulgueu. Però la part, diguem, que és inamovible és el teu mòbil és meu i la teva compte és meva i el teu temps de tecnologia d'oci o social és meu. I de vegades això, clar, moltes vegades el que diem és és que clar, és que el nano sap més que jo. Bueno, però proveu a posar un gestor de dispositius i fer-li signar aquest contracte. Perquè amb un gestor de dispositius sou vosaltres els que decidiu i no teniu que estar pendents de què és el que poden fer o el que no poden fer, perquè vosaltres ho decidiu una sola vegada i ja el mòbil ja s'encarregarà de fer la gestió de tot això. I tot això és la realitat de l'internet, no? Doncs que tenim avui dia, no? Que tenim el ciberassetjament, tenim el grooming, tenim el sexting i de més, no? I moltes vegades doncs, no en som conscients, no? de tot això que ens envolta. Avui precisament, doncs, i cada vegada tenim més conceptes. Avui precisament doncs, me n'han explicat dos conceptes que són completament nous, no? Dos paraules noves i cada dia surten paraules noves i conceptes nous i de més, i ens és molt difícil. I per això jo us dic, doneu-li una oportunitat a aquestes eines, proveu-les amb els vostres fills, expliqueu-los per què es posen i decidiu vosaltres, no ells, quins tenen que ser els seus límits i les seves possibilitats en funció doncs, de la confiança, de la maduresa que tinguin, i això, diguem, sí que ja és una decisió de cada pare. Us volia ensenyar uns quants exemples, d'acord, més relacionats amb el tema de la seguretat, no? Perquè
realment, això, perquè en siguem una miqueta conscients, no? Que són 4 coses doncs, que valen la pena. Faig un moment aquí un canvi, aviam, perquè el puguem veure tots. Bueno, doncs ja heu vist que fàcilment podem obtenir una contrasenya d'algú que es connecta amb una xarxa que està oberta. Clar, això què suposa? Sobretot amb els nanos, quan tenen un dispositiu mòbil diguem, tenen tarifes de dades reduïdes, què és el que fan? Doncs no es connecten a xarxes Wi-Fi gratuïtes. Aquest mateix exercici que heu vist en aquest vídeo, quan vaig estar fent aquesta mateixa xerrada per l'Institut de Matadepera, el vaig fer a la plaça del Casal de Matadepera i en poc més de 30 minuts tenia 50 usuaris i contrasenyes de Google de gent que s'havia connectat en aquesta Free Wi-Fi, gent que estava en el bar del casal i va començar-se a connectar. Tan senzill com això. D'aquesta manera, doncs, robem un usuari i contrasenya. Tenim usuari i contrasenya, tenim les dades per accedir al Google Drive, al Google Fotos, a l'iCloud, etc, i així successivament. Clar, què passa amb les Free Wi-Fi? Hem de distingir què és estar protegit de què és el tràfic encriptat, que no és exactament el mateix. Nosaltres, quan naveguem a través d'una Wi-Fi o fins i tot quan naveguem a través de la Wi-Fi de casa nostra, que té una contrasenya, no? Aquest tràfic no està encriptat, no està protegit de cap manera. El candauet que nosaltres veiem en una pàgina web, aquest candau no significa que la connexió des del nostre ordinador fins a aquesta pàgina web sigui segura. Aquest candau vol dir una altra cosa. El que hem vist, les xarxes Wi-Fi públiques són les més perilloses per patir atacs. Com heu vist, és relativament senzill i en poc més de 2 minuts doncs, ja podem tindre resultats més que útils doncs, per començar a fer maleses. I els candaus dels navegadors, l'única cosa que fan és garantir la identitat d'on ens estem connectant. És a dir, quan jo em connecto a la pàgina web de Facebook o a la pàgina web de Google o a la pàgina web del banc, aquest candau el que em garantitza és que jo on m'estic connectant és on posa l'adreça. És a dir, si jo vaig a bbva.com, per exemple, i em surt un candau, això vol dir que hi ha un tercer, en aquest cas, diguem que és com un notari d'internet que em garantitza que realment aquella pàgina web és del bbva.com. D'acord? O que el propietari de bbva.com és qui diu ser, perquè ho ha tramitat o ho ha demostrat d'una manera física. Però això no vol dir que la nostra connexió sigui segura. Tampoc estic dient que la banca online sigui insegura, perquè els bancs doncs, gasten molts i molts diners en ciberseguretat. És principalment el major gast la major despesa que fan en tecnologies de la informació. Totes les entitats financeres d'aquest país és en ciberseguretat. Què és el que vol dir encriptat o com podem protegir-nos nosaltres? Doncs fent servir una xarxa privada virtual, el que es coneix com una VPN. I això què és el que fa? Això el que fa és encriptar el nostre tràfic i qui exposa les dades no encriptades és aquest proveïdor o aquesta entitat que està al mig entre nosaltres i la xarxa privada virtual. D'aquesta manera, el que fem és no exposar a nosaltres les dades directament, sinó que el que fem és posar una barrera enmig, que seria aquesta xarxa privada virtual. Però en cap cas el navegar directament cap a internet és el més segur que es pot fer. Evidentment és més ràpid, és el més senzill, però val la pena que en determinades coses doncs, fem servir una xarxa privada virtual o fins i tot, si som usuaris habituals d'aeroport o de xarxes Wi-Fi públiques, el que podem fer servir és fer servir una xarxa privada virtual. Per què? Doncs perquè d'aquesta manera el nostre tràfic va encriptat. En aquest cas que hem vist d'aquest vídeo, si aquest senyor hagués estat fent servir una xarxa privada virtual, no hagués vist aquest paquetet de Facebook
perquè senzillament tots els paquetets haguessin sigut contra la xarxa privada virtual. D'acord? I és la xarxa privada virtual la que es connecta amb Facebook, amb la qual cosa això no hagués pogut veure aquest usuari i contrasenya. Un altre exemple que també és molt representatiu. En aquest cas tenim dos dispositius mòbils, un dispositiu mòbil Android a l'esquerra i un dispositiu iPhone a la dreta. Imagineu-vos que poden ser els vostres mòbils que els heu perdut i que teniu informació sensible dintre del mòbil, però dius, bueno, però és que jo tinc el meu patró, no? O el meu codi de seguretat o el meu... el tinc protegit. Doncs això és un mòbil Android, d'acord? I podeu comptar què és el que passa. Veiem que està bloquejat, que té un codi de seguretat. I en poc més de 10 segons ja el tenim desbloquejat. Li instal·lem un trojà, un programa perquè ens enviï informació a nosaltres, en aquest cas al portàtil, ja el tenim connectat amb el portàtil. Ja ho heu vist, i estava protegit amb un codi de 5 caràcters. En aquest cas estem parlant de 100.000 combinacions numèriques, sense que el mòbil es bloquegi de més. Dius, no, però és que jo tinc iPhone i iPhone és més segur. I si tens l'iPhone i falles el codi, perquè aquí al final el que hem fet ha sigut, això és el que es coneix com un atac de força bruta, i el que hem fet ha sigut passar-li els 99.000 codis possibles, 99.999 codis possibles en aquest Android, fins que ha encertat quin era i l'ha desbloquejat. Però això amb l'iPhone dius, no, és que jo si provo el codi 3 vegades o 5 vegades, doncs es bloqueja sol. Això que veieu a la dreta és un xip que es connecta amb l'iPhone, que és un xip que es coneix com anti-tampering, que bàsicament el que fa és saltar-se aquesta protecció de que l'iPhone es bloquegi si falles el codi 3 vegades. I exactament el mateix. No cal ni connectar-lo a l'ordinador, senzillament intentem desbloquejar i el xip ja s'encarrega absolutament ell solet de fer-ho tot. No cal ni saber informàtica. Em compro aquest xip per AliExpress, podeu veure que el codi és de 6 xifres, això vol dir 1 milió de combinacions, i va provant codis, com veieu l'iPhone no es bloqueja fins que l'encerta i desbloquejat queda. I amb això què tenim? Accés a l'iCloud, tenim accés a les fotografies, tenim accés al correu electrònic, als missatges, etc. Un mòbil dèbil. Al final, els dispositius que tenim tenen una seguretat, però que aquesta seguretat, evidentment, és limitada. I llavors, clar, com ho podem fer per protegir aquests dispositius? Bàsicament, jo el que us diria és que avui dia, jo prefereixo perdre 20 vegades abans les claus de casa que el meu dispositiu mòbil. Les contrasenyes. Mireu-vos bé aquest quadre. Les contrasenyes, en aquest cas, estem mirant el número de caràcters que tenen i la complexitat que tenen. D'acord? Tenim contrasenyes que només tenen números, com podeu veure, doncs en aquest cas, números de fins a 10 números es desbloquegen instantàniament. Si són paraules amb minúscules, trigaríem una hora en trobar una paraula de 10 o una paraula que no cal que sigui de diccionari de 10 caràcters. I així successivament fins a posar-li certa complexitat, doncs la típica contrasenya de 8 caràcters amb majúscules, minúscules, números i lletres, 8 hores. Trigaríem en desbloquejar-la. On està el llindar d'això? Si us fixeu, hi ha una part que és la taronja, que aquí és on es considera una miqueta el llindar segur, perquè al final la seguretat, jo us dic, com a professional d'això, no existeix la seguretat perfecta. La seguretat és una qüestió de temps i de si val la pena el temps invertit en sobrepassar un sistema
que està securitzat amb una sola contrasenya. Estem parlant de que una contrasenya de 10 caràcters amb números, lletres minúscules i símbols raros trigaré 5 anys. Però és que només un caràcter menys són 3 setmanes només. Pot valdre la pena en el cas de si m'interessa molt accedir a aquesta informació, però ja són 5 anys si passem els 10 caràcters. Però podem fer-ho d'una altra manera. No es tracta només de tenir una contrasenya superllarga i de més, sinó que el que podem fer és, fem una combinatòria. Fem una cosa que és el que es diu el múltiple factor d'autenticació. I això vol dir que jo tinc alguna cosa que sé, que és la meva contrasenya, com seria aquesta, no? Doncs una contrasenya amb majúscules, minúscules, números i caràcters especials. Alguna cosa que tinc, que serà el meu mòbil, molts sereu usuaris de banca online i el que us fa és demanar-vos un usuari i contrasenya, però a més us envien un SMS al mòbil per quan teniu que fer una operació. I després alguna cosa que soc, com pot ser l'empremta digital o la cara. I no estem parlant de que, en aquest cas, substituir... No, és que jo en lloc de contrasenya tinc l'empremta digital, perquè l'empremta digital al final no deixa de ser una contrasenya més. Aquí el que estem fent és de combinar les 3 coses a la vegada. Que jo quan tinc que fer una operació, el que necessito és que el meu sistema em demani aquestes 3 coses. Una contrasenya, una cosa que tinc i alguna cosa que soc. Una altra tècnica molt habitual i que està molt relacionat amb el comportament dels joves i dels nanos, deixar un USB oblidat. Que en realitat aquest USB el que es fa és modificar, es modifica, se li posa un programari específic a dintre que el que fa és infectar un ordinador. En el moment en què el punxes, infecta l'ordinador. El deixa oblidat en una cafeteria o el deixa oblidat en un restaurant o en un tren o on sigui i el punxem. No hem de punxar dispositius que no siguin confiables. No, és que m'he trobat un USB pel carrer que és de 64 gigas. En el moment que el punxem, se'ns infecta l'ordinador. Es poden donar casos d'encriptació de disc dur, es poden donar casos de robatori d'identitat, es poden donar casos d'instal·lar programes que el que fan és enviar-li a l'atacant tot allò que teclegem amb el teclat i només amb això ja tenen usuaris i contrasenyes, etc. No, mai de la vida punxem un USB que trobem pel carrer. Mai. I un altre exemple molt clar, desconeixement i la distracció. En aquest cas, va haver una ministra d'Interior, d'Holanda, que va penjar aquesta imatge en les xarxes socials. Com veieu, hi ha la barra del navegador, que està tapada, en aquest cas amb aquests quadres negres, però va publicar tota l'adreça i el que va passar, és això. Es va connectar un periodista a tota una reunió de la Unió Europea amb tots els ministres d'Interior. En aquest cas s'ho van prendre una miqueta a conya, però nosaltres estem fent aquesta videoconferència i va saltar dintre de la reunió sense cap tipus de protecció. Si això li passa a la Unió Europea, que tenen molts calés per invertir en ciberseguretat, què no ens passarà a nosaltres? Què no ens pot passar a nosaltres? Aquest és una miqueta l'exemple de l'important que és no només revisar el comportament dels nostres fills, sinó també nosaltres tindrem unes pautes saludables en quant a seguretat personal digital i en quant a protecció també de la nostra privadesa, perquè moltes vegades el que fem és, per desconeixement, per manca de temps, etc., ho deixem estar. I no sé si algú té alguna pregunta, comencem el torn de preguntes, que m'imagino que alguna n'hi haurà.